dijous farà 80 anys que Lluís Companys va ser assassinat pel franquisme. Coincidit amb el fet, el Memorial Democràtic instal·larà davant del Palau de la Generalitat aquesta llamborda, coneguda com a Stolperstein, de les quals n'hi ha més de 75.000 repartides per tot el món en homenatge a les víctimes del nazisme. A Catalunya ja se n'han instal·lat unes 200 per tot el territori. També coincidint amb l'aniversari de l'afusellament del president de la Generalitat, el govern ha decretat aquest 15 d'octubre, dia de dol oficial.